¡Ándale! ¡Si ya llega Manolo! Trotinat, va engegar, va donar gas i al cap de 200 metres ja estava parat. Ja era el tercer cop en un mes, no havia passat l'ITV i la burra que no quiere andar sin forraje ni dinero pa comprar. Ell vol anar al bar amb els seus companys, sí, ell vol anar al bar, sí, sí. Sobre un so gris, herència del món.